en primer lloc, doncs, que estem molt honorats de, no, que el TCD hagi, no, hagi volgut celebrar amb nosaltres, no, amb l'Escola d'Arquitectura, doncs aquest 30è aniversari. No? Felicitats a tot l'equip del TCD i et felicitem a tots perquè al cap i a la fi, no, una mica la cooperació, especialment aquests que estem avui, aquí, però també la nostra professora d'estudiantat, no? I PAS també, també hi participa, per tant, és una celebració, no? Una felicitació conjunta. Des de l'Oficina d'Estudiantat, un dels objectius que ens plantegem precisament de l'Escola d'Arquitectura és promoure els projectes de cooperació entre, no? Entre el professorat i l'estudiantat, el propi estudiantat, i millorar també les relacions amb, no, els diferents organismes i institucions que fan cooperació local i internacional. Un dels reptes que tenim, no, d'endavant seria la incorporació de la cooperació o la consolidació de la cooperació en els nostres estudis i, per tant, veure de quina manera, des de les assignatures, no, la professora també pot promoure la cooperació local i internacional, però, així com a fita a curt termini, el que plantejàvem precisament era el poder promoure entre els propis estudiants, no, el poder presentar-se les convocatòries que el CCD va fent cada any, no, de cooperació internacional i local. Per tant, retorno una altra vegada a les felicitacions i a la celebració. Farem una sessió en la que hem convidat, no, representants del professorat i de l'estudiantat a explicar-nos quins són els projectes que estan desenvolupant o que han desenvolupat o que tenen previst desenvolupar en el futur, no, en la cooperació des de la pròpia escola. I en aquest sentit, doncs, una mica l'organigrama de la sessió, no, començarem amb una intervenció de benvinguda del TCD amb la, no, amb la seva directora, la Gemma, que agraïm que heu vingut. Després, la presentació la farà la professora, la Sandra Bestraten, i passarem a, no, l'últim torn a la Sara Lima i el Pere Joan Reballat. I al mig de la sessió participaran també el grup d'estudiantat, no, amb alumni en base A i estudiantat amb ESFA, que ens faran també algun recopilatori dels projectes i que estan portant a terme en l'actualitat. Doncs res, sense res més a dir, insisteixo, si, no, tant els que esteu a la sala com els que ens veuran després a la gravació, si en algun moment, no, tenen una idea, un projecte que volen desenvolupar de cooperació local dintre de l'escola, les assignatures o, no, en relació també amb l'exterior de l'escola, no només a dintre, no, del nostre pla, doncs totes les possibilitats, no, tots els suggeriments són benvinguts i des de l'Oficina d'Estudiantat estarem encantats de rebre'ls. No? Molt bé, doncs moltes gràcies, Joan, per la introducció. I jo seguint una mica les paraules i aquí amb tot l'equip del CCD, els que estem contentes i contents som nosaltres, de que ens hagueu, doncs, de que puguem celebrar amb totes les persones implicades i que això serveixi per motivar-ne moltes més. O sigui que aquest acte, la veritat, que ens va omplint, perquè vam pensar que una manera de celebrar-ho és anar a cadascun dels centres i gaudir de tota l'activitat que es fa en cada lloc i d'aquesta manera, doncs, poder tenir aquesta visió general i poder celebrar-ho amb tothom. No? Bueno, aquí tenim una petita presentació, però bàsicament com a CCD ja sabeu que un dels nostres principals objectius, focus principal, és l'estudiantat. No? Per tant, el que ens agrada, la frase que ens agrada dir amb l'estudiantat i que ens agradaria que arribés cada cop més és que si es vol viure una experiència transformadora mentre t'estàs formant, diguem-ne, com a futura professional, doncs el CCD és una oportunitat. No? D'aquí que puguem posar, doncs, cooperació PC implica experiències transformadores per la justícia global. No? Depèn del caràcter que tinguis, no? Ja només aquesta frase ja t'hauré de dir, venga, doncs el primer sóc la primera o el primer que m'he d'apuntar. No? Però, bueno, fa la falta molta difusió encara i aquest és un dels objectius pels que estem treballant també i, com deia Joan, doncs intentar, ja veureu una mica les línies que estem volem incentivar, però aquesta part de formació en cooperació dintre dels propis graus i màsters és un dels objectius més importants que tenim. Un breu resum, bueno, això ja ho sabeu, però per qui ens pugui escoltar, doncs celebrem 30 anys de la cooperació, doncs, que es fa a tots els centres, no?
en diferents projectes i diferents accions a diferents nivells i distàncies també. Bueno, de forma molt, molt resumida, doncs, aquests 30 anys, com podeu veure aquí hi ha un gràfic, com que no deixem de ser politècnics, no? Un gràfic ho explica bastant tot, i aquí podem veure doncs, més o menys el nombre de projectes que hi ha des del primer any, des de la primera convocatòria fins a la darrera, i com podeu veure, bueno, més o menys, doncs, com cada any, no? Podríem veure un resum, no? D'aquests 30 anys. Comentaven abans amb la Eva i amb el Xavi, no? Que és molt difícil donar un número global perquè, els números moltes vegades no ho diuen tot, sinó que és allò que no es pot posar aquí amb un valor que és el que obtens al final, i dos, perquè bueno, aquests projectes doncs, són molt plurals i alguns s'allarguen en el temps, altres, per tant, és gaire difícil comptabilitzar-ho, però aquí diem-ne que podríem veure cada any doncs, aproximadament doncs estem entre dels 50-55 projectes realitzats, no? Amb un nombre de persones al voltant de 300 implicades cada any. Bueno, com a cooperació doncs, estem enfocats en diferents àmbits, ho sabeu perfectament. Una cosa és l'educació per al desenvolupament, que és el que volem enfortir. Una altra és tota la part amb la col·laboració amb projectes amb entitats. No? La recerca i la tecnologia, doncs, perquè som universitat i volem arribar a aquests projectes transferint el nostre coneixement. I doncs, evidentment el reforç institucional en tots aquells casos, en totes aquelles possibles accions que com a universitats podem desenvolupar. No? Diguem-ne que tenim tots aquests quatre fronts i ens agrada, i bueno, s'ha estat treballant durant tot aquest temps i volem continuar doncs, reforçant aquests àmbits. Evidentment no ho fem sols, aquí hem fet un petit recull d'entitats i ONGs amb les que treballem. És bastant difícil posar a tothom, no? Però bueno, aquests serien uns exemples, no? Amb qui treballem, amb qui s'ha treballat al llarg d'aquest temps. De vegades bueno, també val molt la pena recordar que no només tots els projectes que es fan són projectes al sud, no? Sinó que doncs, hi ha moltes més accions que es poden fer al dia a dia mentre s'està estudiant o mentre estem treballant a l'UPC, no? Per exemple, doncs, implicar-se en la formació en cooperació o mitjançant el programa UPC Reutilitza, que us mostraré a continuació, les activitats de sensibilització, tota la part de voluntariat i participació social, tot el que són les ajudes a estudiantat refugiat, que segurament en podríem fer més difusió, però potser una mica per la temàtica que és, doncs, és molt important saber que donem suport a persones refugiades perquè puguin cursar els seus estudis dins de la nostra universitat. La campanya 07, que aquí tenim una part pendent, que és a tota la gent jove, no? Fer-li reconèixer una mica, recordar-los que és la campanya del 07 i el treball en xarxa amb altres actors. No? Una oportunitat d'aquest treball interdisciplinar i transversal. UPC Reutilitza és un cas, és un exemple també que ens agrada destacar perquè aquí doncs, és un projecte d'aprenentatge i servei, no? Un projecte que es fa a la FIP en aquest cas, en el que doncs, estudiantat durant els seus cursos de formació a la Facultat d'Informàtica, doncs, el que fan és les mateixes classes ja serveixen doncs, per reutilitzar ordinadors que d'altra banda no tindríem més vida, no? Són capaços de reutilitzar-los i donar-los una nova vida útil i aquests ordinadors doncs, es fan servir per entitats i projectes solidaris. No? Per tant, es formen al mateix temps que aporten i tenen un valor social i humà important. Aquest és un aspecte que ens agradaria destacar perquè això es va aprovar el darrer mes de desembre. Ara el CCD és una unitat operativa. Una unitat operativa què vol dir? Que els representants d'aquest consell del CCD són tots els centres de l'UPC. Per tant, el que s'ha volgut amb això és implicar directament tots els centres com a principals persones, o sigui, els principals actors del que és el centre de cooperació al desenvolupament. Llavors, el consell del CCD està format per un representant de cadascun dels centres i l'objectiu
és que tot el que es pugui desenvolupar a partir d'ara doncs també sigui gràcies a les idees que rebem dels centres. És a dir, no només com a CCD gestionem recursos i ajudem a desenvolupar projectes, sinó que també som captadors de totes aquelles necessitats i totes aquelles ambicions dels centres. Per tant, estem aquí oberts, no?, a treballar amb tot allò que ens feu arribar. I no només això, sinó que podrem compartir segurament experiències d'un centre cap a l'altre. No? I aquesta és la idea de fer aquesta unitat operativa, no?, per fer-ho més enriquidor a nivell del PC. Bueno, actualment ara estem treballant en una nova estratègia de cooperació. Bueno, és un grup de treball que hi ha persones dins del Consell i fora del Consell, també alumni. La idea és que aquesta nova estratègia sigui una miqueta l'inici d'aquesta manera de treballar també on els centres siguin els protagonistes, no? I bueno, esperem que el novembre-desembre doncs, el puguem presentar, no? I també ja veureu que anirem fent difusió en els diferents, bueno, per diferents mitjans. Després hi ha un altre grup que treballa en la convocatòria dels ajuts del CCD. Això per què ho estem duent a terme? Doncs bàsicament perquè aquesta convocatòria que ja fa 30 anys que s'està fent, doncs evidentment avui en dia la situació en la que es troba és diferent a la que es trobava fa 30 anys. No? Ara, per exemple, la part local o per exemple inclús els mateixos projectes internacionals segurament tenen o poden tenir altres finalitats o altres focus. No? Llavors és fer aquesta revisió d'aquesta convocatòria per adaptar-nos a la de com es troba avui en dia. I un tercer grup justament és formació en cooperació per incentivar de nou tota aquesta formació en cooperació en els centres. És una mica el que estem treballant. Hem d'agrair a totes les persones que voluntàriament doncs, formen part d'aquests grups de treball i sobretot a tota la part tècnica, no?, que ens ajuda a poder crear aquests grups i a dinamitzar-los perquè ens surti la informació. I tant de bo tot això ajudi a continuar fent passetes endavant de totes les passes que ja s'han fet i molt importants anteriorment. Actualment, doncs, només per dir-vos el que aquest any, no? Aquest any doncs, hi ha aquests 43 projectes en cooperació internacional a diferents llocs, no?, del món i també a nivell local, doncs, al Raval, a la Mina i a Terrassa. Bueno, una mica els principals beneficiaris, el que volem és sempre beneficiar l'estudiantat perquè visqui aquestes experiències. Com sempre, el que ens diuen que guanyen i que poden sentir mentre duen a terme aquest tipus de projectes ens val molt la pena. No? I aquí recollim experiències de cada una d'aquestes persones i les intentem difondre també a través de les xarxes. I el que us comentava, si veieu hem canviat el logo del 07, l'hem fet una miqueta, li hem volgut donar una miqueta de vida, bueno, jugar una mica amb el 0, amb el sí que dono el 0,7%, perquè sense aquest 0,7% no podríem desenvolupar evidentment tots aquests projectes i per tant volem engegar aquesta campanya per tornar a captivar tot aquest estudiantat que davant de la pandèmia i com ens ha passat a tothom doncs ens hem desconnectat una miqueta no dels problemes, perquè en tenim molts igualment, però potser d'aquests problemes més globals en els que tots podem aportar. No? Molt bé, doncs jo moltíssimes gràcies. Jo intercedeixo la paraula aquí, són realment els protagonistes, que sou tots vosaltres, i qualsevol cosa, doncs ja sabeu que estem aquí per donar-vos el suport que calgui. Moltes gràcies. Bé, doncs, bueno, jo us explicaré també un viatge que també fa 20 anys, que va començar precisament el professor Raimon Torres, que era el professor que va impulsar l'assignatura Habitatge i Cooperació en el primer quadrimestre aquí a l'ENSA, una mica seguint les passes que el Pedro Lorenzo havia iniciat a l'ENSA per l'Escola d'Arquitectura del Vallès. Jo vaig fer-la com a alumna i vaig tenir la sort que quan es va jubilar vaig poder seguir agafar el relleu, no?, amb el concurs que va sortir per la plaça. L'assignatura va créixer amb el segon quadrimestre amb tecnologies de baix cost i l'objectiu, i us faré una breu presentació, de que l'objectiu d'aquestes assignatures sobretot és passar a l'acció, no?, com ajudar
a passar, no? Nosaltres diem de l'utopia a la realitat, no? Que al final jo crec que els joves, no? Com diuen Serrat, als 20 anys, no? Ens bull la sang, no? I necessites posar l'energia cap a algun espai. I jo crec que a la universitat hem d'afavorir espais en el qual posar tota aquesta energia i aquesta implicació. Nosaltres, gràcies al CCD, doncs, hem treballat en bastants països, tot i que ara em centraré més en la part de projectes a Bolívia, perquè són els que més hem liderat a nivell, com de a nivell més integral, no? Els altres han estat més col·laboracions amb altres ONGs. Llavors, el que nosaltres hem propiciat és passar de la formació a la recerca i a la cooperació. És a dir, que el fet que hi hagi una assignatura implicada significa que hi ha uns continguts, hi ha un treball que curs, que es treballa, i després es passa a la realitat, no? En aquest cas a nivell internacional, i ara ho estem fent més a nivell local. Per un total, són més de 200 estudiants els que han participat en aquesta experiència, que al final, doncs, bueno, és un estiu, són projectes de cooperació que s'han fet durant els dos mesos d'estiu, i que jo crec que és una oportunitat molt valuosa d'aprofitar aquest temps, no, diguem, no acadèmic pròpiament, perquè serien les nostres vacances, per tenir experiència de cooperació a terreny, no? Quan vas a qualsevol ONG, el que sempre se't diu, no? Tens experiència, no? Que al final és la teva, com trenques aquesta barrera per començar a entrar en aquest món a nivell professional. Jo crec que és important, des de la universitat generem espais per tot, no? I sobretot gràcies al CCD, que no et donen experiències, sinó que al final que et dona suport per poder començar amb aquesta experiència. I la veritat que de tots aquests estudiants, moltíssims estan treballant amb grans ONGs, amb Creu Roja, amb un hàbitat, però altres estan aquí treballant i tots ens reconeixen que aquesta experiència és el que el dia que els vam fer una entrevista de feina, el que els vam participar. Perquè al final això és el que et distingeix, el que et permet veure, no, els teus aprenentatges, els lideratges, no, la capacitat de gestió que has tingut, no, que va més enllà dels coneixements tècnics, no, i sobretot la capacitat d'empatitzar, no, i de generar complicitats. En aquests projectes, bàsicament, de construcció d'equipaments educatius, doncs, part de l'essència del projecte ha estat, doncs, implicar tots els beneficiaris. Normalment, al voltant de cada escola hi participàvem 300 famílies durant els dos mesos, només se li demana un dia de treball voluntari per família. Això a nivell de coordinació i gestió, com us podeu imaginar, no és gens senzill, perquè la gent, el seu dia a dia és bastant dur, i aconseguir aquesta implicació costa, però fa que a nosaltres ens agrada molt que si vosaltres aneu a aquesta zona de Bolívia, de la Chiquitania, parleu amb qui sigui, perquè passa amb molts companys que han estat allà, i tothom diu, potser vaig participar aquell any en aquella escola, jo vaig participar, no? Se senten protagonistes. I per nosaltres això és molt important, que al final el motor del desenvolupament són les pròpies persones que viuen en aquests països, que tinguin la capacitat de tenir, amb aquests projectes de cooperació, una oportunitat de transferència tecnològica, d'aprendre coses constructives, no? Hem anat a posar aquesta imatge picant els fonaments. Els fonaments és una part de la construcció que costa molt d'esforç físic i bastants diners i no es veu. I això al món la gent no fa fonaments, no? Per això venen les pluges, venen terratrèmols i cauen els edificis, no? Perquè no tenen coneixements tècnics, no? I aconseguir, doncs, tota aquesta implicació. Aquí m'agrada també la imatge del mig, és també l'exèrcit, no? Nosaltres anem amb el coronel de turno, que ens anem trobant a cada lloc on anem a treballar, i li diem el nostre discurs, que creiem que l'únic sentit que pot tenir l'exèrcit és el treball social, i que volem que vinguin aquests joves que estan fent els militars, que vinguin a ajudar-nos a la construcció, a aconseguir, tots els diuen que sí, després alguns no, hem d'anar insistint més, però al final són joves que el fet d'haver participat en aquests projectes també els ha permès aprendre a construir, que molts d'ells acabaran construint-se les seves cases. No? Bueno, aquesta suma de complicitats és important, però per sobre de la part tecnològica ens agrada una mica el compromís comunitari que es genera, no? Aquesta llavor que es planta a tots els nens, nenes petits que estan allà i que veuen aquest projecte, no? Es carrega d'energia perquè és un projecte de cooperació, no? Entès, en el qual tots som igual d'importants i en el qual tots aportem el màxim per poder construir aquestes llars d'infants. Bueno, hi ha algunes dades que faltaria actualitzar, però bueno, en concret aquí a Bolívia una mica per veure els estudiants. Els projectes finals de carrera, crec que és molt important, que el fet que hi hagi una assignatura, va haver un període que va haver també un tribunal de projectes finals de carrera que liderava la Zaida Moixí i que jo estava com a professora juntament amb l'Anna Ramos. Això va afavorir, doncs, com una continuïtat, diguem, dins del món acadèmic, que permetia, no, començar amb una assignatura, continuar amb una experiència amb el suport del CCD a l'estiu, i que després d'aquesta experiència tothom venia amb el seu
tema de PPC, no? Treballava tot l'any i tornaven allà a retornar-lo, no? Jo crec que això fora bo, bueno, tornar-ho a recuperar, perquè no només d'arquitectura, aquí per exemple teniu la imatge a la dreta, van fer molts projectes finals de carrera d'altres facultats, en aquest cas veieu l'Enric Canal de projecte final de carrera de camins, de pavimentar i ceràmic, res que no coneguem aquí, però en aquells contextos doncs, bueno, va ser una manera alternativa a pavimentar amb formigó, que va ser, bueno, que s'està replicant. Aquí veieu, bueno, també professors, estudiants i professionals, també en alguns d'aquests projectes, per exemple, quan vam fer planejament de com havia de créixer aquestes ciutats, doncs vam implicar arquitectes urbanistes importants. També és una oportunitat de treballar conjuntament, no? Professionals, professors, però també, no? Tot l'estudiantat. I aquí una mica tipus de projectes, només, tot i que el projecte important és construir d'escoles, i ara us explicaré la universitat. Aquí, per exemple, veieu els ordinadors del Banc de Tecnologia per Tothom, no? Que ara ens explicava la Gemma, no? Doncs, bueno, hem construït escoles, però igual important és aprendre a llegir i a escriure que aprendre uns mínims d'informàtica, no? Doncs el fet que hi havia una aula d'informàtica, clar, només n'hi havia una, la vam posar a la universitat, però fèiem que totes les escoles públiques anéssim un dia a la setmana a fer una hora d'informàtica a la universitat, no? Bueno, és com aprofitar pocs recursos, però que trencar sobretot la bretxa digital, no? També molts projectes es van fer d'organització de productors. Clar, nosaltres arrosseguem molts materials. El nostre objectiu era que els diners que portem entrin a l'economia local, i això significa que doncs, no volíem comprar els productes de la gran ciutat, amb tot l'impacte de desplaçaments, que és una mit, no? Per camins de terra. I això significa reforçar, no? La producció de maons, de teules, vam construir forns, vull dir que hem generat diferents projectes paral·lels per poder realment nodrir-nos i sobretot reforçar les capacitats de producció local. I bueno, també els números són importants, no? Amb aquesta, com construir un equipament a 50 euros al metre quadrat, bàsicament això s'aconsegueix amb materials locals i amb la implicació de voluntariat, no només tècnic, evidentment tots els que hem participat hem estat voluntaris, però també tota la població local, no? Només es contracten dos paletes, que aquests sí que tenen un sou, però el resta tot és cada dia hi ha 5 persones voluntàries de població local. I a nivell de pavimentació, doncs, a 7 euros al metre quadrat, que paguen pavimentació de duc i ceràmic, però el formigó doncs, costa 20 euros al metre quadrat, perquè són maquinàries, formigoneres que venen tota la ciutat. No? Bueno, no m'allargaré, però una mica entendre que darrere de la construcció d'un equipament, doncs, hem generat molts projectes des de biblioteca, hem portat moltíssims llibres, biblioteques, programes de ràdio, projectes que jo crec que, bueno, com a arquitectes hem intentat veure problemes i oportunitats. Llavors el que hem fet és fer una biblioteca, busquem un estudiant de biblioteconomia, fer un projecte de producció local, doncs busquem estudiants d'economia, no? Que van col·laborar a la Pompeu. I bueno, tot plegat doncs, ha fet que aquest projecte, més enllà que el que és fotografiable, no? Són els edificis i que ja estan i que segueixen funcionant, hi ha hagut tot un ecosistema, no? De projectes que s'han retroalimentat i que potser el més valuós sigui doncs, com aconseguir, no? aquesta universitat, no? Que la Facultat Integral Chiquitana, que és podríem dir el projecte com més important, no? Salinas de Velasco, que penja de la Universitat Autònoma Gabriel Reina Moreno, que és la Universitat Pública de Santa Cruz, i que el que hem fet és ajudar a fer el desplegament territorial, no? És a dir, és ajudar que la universitat, que només està a Santa Cruz, no? A la capital, podríem dir, de l'Oriente Bolivià, doncs com ajudar a que aquestes ciutats intermitges, el fet de tenir una universitat, ajudi a equilibrar el territori, ajudi als moviments migratoris, a reassentar, no? I sobretot amb carreres que estan molt vinculades a les potencialitats que hi ha allò. Nosaltres ens sorprenia una zona forestal i agropecuària, doncs, tots els que estan explotant els seus recursos tots eren americans, estrangers, no? Doncs formem a la població local perquè siguin ells mateixos els que puguin explotar els seus recursos, no? Bueno, aquest és el meu projecte final de carrera. Aquí estic jo picant, bueno, escopint un pilar, no? La fusta, que és on les peces allà vaig aprendre una mica. I llavors, bueno, allà està el logo de la UPC, 3.500 metres quadrats. Podríem dir que la part de l'esquerra és la part que està construïda. I ara ja està en mans, diguem, que vagi creixent, bàsicament els aularis és el que van fer i la resta de parts doncs, estan ja en mans de la pròpia universitat. Bueno, quan vam celebrar 10 anys, no, de la primera pedra a la universitat, doncs, bueno, la manera de celebrar-ho va ser doncs, recollir totes les fotografies, l'exposició més barata que hem fet, són fils de pescar amb un totxo a terra
I l'exposició bàsicament el que feia era que tothom que es trobava les fotos s'emportava la foto, no? És a dir, aquí veieu, per exemple, la Maria José, una nena que va participar en una escola en el seu barri, i bueno, també ens permet veure que als 15 anys aquesta nena ja té fills, no? Vull dir que, bueno, ella està aquí, es troba la foto i el premi, no? I la manera de celebrar-ho era que s'emportava la foto, no? Tothom que venia, i tothom que venia també amb molt d'orgull, no? Aquí veieu la Blanca, una mare, doncs, que va participar en la construcció d'aquests equipaments i que va venir amb el seu diploma, no? Vull dir, la gent ha treballat un dia voluntari, però tothom sempre té el seu diploma. De fet, ara el que hem treballat és que es donin beques als estudiants de la universitat i que es tinguin en compte que les famílies que van participar. Bueno, jo crec que el maco, no, és que tothom se sent part d'aquest projecte, no? I aquesta és una foto que s'ha fet coneguda, que és la Doña Rosa, no? Que va guanyar el concurs de fotografia, que va estar en els calendaris a totes les taules de l'UPC. Doncs l'anècdota de la Doña Rosa és que ella és mare de 6 nenes, que va venir a participar en la construcció de l'ampliació de l'escola en el seu barri. Després, l'any següent, es va implicar amb la construcció de la universitat. No és lo habitual, eh? Però la Doña Rosa, cada vegada, cada any que arribàvem, sempre deia a Sandrita que havia me tocat treballar, no? Vull dir que no era tothom, perquè hi ha molta gent que costava molt, que vinguin, però hi ha persones, no, que amb orgull diuen quin dia em toca, no? I que volen. I la part bonica és que, doncs, la Doña Rosa, doncs, era una mare humil i que va aconseguir que, bueno, a l'haver participat en aquests projectes, va voler estudiar a la Universitat Ciències de l'Educació, que és com magisteri, que és una de les universitats que es feia aquí per trobar-se un lloc, no? Va veure que no només els seus fills volia que estudiessin, sinó que ella mateixa va dir, pues jo també vaig estudiar, no? I em faig una carrera també professional. Bueno, només dir-vos que tota aquesta experiència des del 2016, doncs, per les capacitats també del temps humà i familiar que tens, ho hem reconduït cap a cooperació local. Llavors, el primer quadrimestre fem el projecte CASBA, que és comerç accessible sense barreres. Clar, aquesta experiència que és fantàstica, però al final només hi havia potser uns 5 o 6 alumnes de l'assignatura, no? Més els d'altres universitats que participaven, no? I sí que era màgic, però sempre tenia la sensació, no, de que dels 45 alumnes no tots podien implicar-se, no? I llavors el que estem treballant ara és sobretot, doncs, fer activitats on es pot introduir tot el tema de l'aprenentatge i cervell. El projecte CASBA, que és comerç accessible, bàsicament és el treball de curs que han de treure les barreres arquitectòniques d'un comerç, però el com ho estem fent, no? Doncs que venen les entitats a l'aula, que precisament aquesta tarda ens anem tots a Nou Barris, no? I els 45 s'asseuran en una cadira de rodes. I jo crec que aquest treball de curs el que genera sobretot és trencar barreres mentals i sobretot implicar-nos, no, amb una experiència que ens permet, bueno, m'agrada molt la imatge de sota, no, en el qual tots junts, no, ja, jo crec que hi ha una part molt important com a professional, que no només és el coneixement tecnològic, sinó és l'actitud, no? I crec que amb aquestes experiències el que aconsegueixes és aquesta actitud d'escoltar, d'apropar-se, no, de no tenir por a parlar-ne. I el segon quadrimestre el que fem és vincular-nos a la Setmana d'Arquitectura, la segona setmana de maig. Ara estic també molt implicada en el Col·legi d'Arquitectes, i el que fem és implicar, bueno, la Festa d'Arquitectura de les Corts, la fem justament aquí al carrer Pau Margallo, com un acte de reivindicació perquè aquest carrer es peatonalitzi, no? Que és algú que també estem demanant al districte, no? I que pugui ser, a intentar aconseguir que aquest campus sigui més campus, no? És a dir, com aconseguir que els espais universitaris ens poguessin afavorir més relació entre totes les universitats que tenim al voltant. I fem, bueno, tallers de construcció de la tecnologia de baix cost, aquesta assignatura del seu quadrimestre, doncs el que fem és construir amb materials reciclats, és a dir, cartrons, caixes, palets, no? I fem estructures per fer ombra als patis, no? Una mica com aquí també tenim molta feina a fer. I a través del col·legi el que vaig també és, bueno, estic intentant implicar més professors, o sigui, de fet, hi ha la Marina Cervera des de l'optativa de paisatgisme també s'ha implicat, de fet, vam fer una plantada d'arbres que es va fer aquí darrere Sant Joan de Déu. Els professors Carles Sala i Reli Frugit, doncs, dissenyen amb els estudiants la Festa de Silenci a Gràcia. Bueno, hi ha un conjunt d'activitats en el qual intentem implicar, bueno, en cooperació local, però sobretot amb aquest concepte, no, d'aprenentatge i servei, no, i d'apropar l'acadèmia a la societat, als reptes complexes que té la societat d'avui. Thank you.
Hola, què tal? Encantats d'estar aquí una altra vegada, celebrant l'aniversari del CCD. Jo vinc en representació de l'associació Base A. Bueno, aquí us posa que és una associació, un despatx estudiantil, una associació estudiantil. Jo doncs estic estudiant fa molts anys, però el que es tracta és que és una associació d'arquitectes de diferents edats. Ara també hi ha molts alumnis, perquè bueno, la cooperació enganxa, la veritat és que enganxa, comences d'estudiar i després ja no ho pots deixar. I llavors el que fa Base A és una mica donar servei a les diferents ONGs quan necessiten algun tipus de projecte tècnic, no? Però una mica al final això s'acaba tornant en un ecosistema, com deia la Sandra, que al final ja no fas només el fotografiable, que és el que estem acostumats a fer els arquitectes, sinó que també acabes generant una sèrie de sinergies i gestionant temes que mai t'imagines que hauries gestionat abans i que acaba sent tot una mica així pluridisciplinar i col·laborant amb la comunitat, evidentment, i no anant allà, primer penses que vas allà tu a transferir tecnologia, però després veus que també aprens, perquè també aprens dels altres construccions molt més tradicionals o temes que no coneixem aquí. De tots els països del sud, els d'aquí ha passat algú, aquests són els que ha estat treballant Base A fins ara. Sempre treballem en entorns rurals, perquè en aquests països en desenvolupament sempre hi ha molt contrast entre l'entorn rural i l'urbà, i nosaltres ens anem a reforçar el rural. I aquesta és una frase que ens agrada molt, del Pedro Lorenzo, que és el que ja has comentat, Sandra, va iniciar la signatura de cooperació al Vallès, i amb el que vam tenir la sort i el privilegi de poder comptar com a assessor en el programa d'arquitectura antisísmica que vam fer a Nepal, del 2015 al 2019. I ell sempre diu això, que els desastres naturals no existeixen, sinó que existeixen fenòmens naturals. I els desastres són causats per la poca adaptació de l'ésser humà als fenòmens naturals. És una frase que ens fa reflexionar tots. No? Llavors, Base A té uns valors de sostenibilitat ambiental, com per exemple respectant el cicle dels materials, utilitzant sempre materials de proximitat, que siguin renovables, que siguin saludables, de baix cost, etc. També intentem resoldre la demanda energètica en temes passius com la ventilació natural, la regulació de la humitat, també tots aquests temes que ja coneixem. I el que s'intenta també és fer una mica de bioconstrucció quan es fa l'arquitectura, no? Tant amb els materials, que són locals, com amb els sistemes. No anem allà a imposar els nostres sistemes, sinó que el que fem és estudiar els sistemes que ja tenen i intentar-los millorar. Aquí, per exemple, veiem uns exemples de materials que es fan servir en els diferents països, per exemple, el formigó de petxines, o els PTCs, que són els blocs de terra compactada, o la caia senegalensis, que és una fusta tropical, bueno, del Senegal. També en aquests projectes s'intenta fer apoderament social, fent participar la comunitat de les decisions i també del voluntariat, que també participin en les obres, en diferents tipus d'activitats. I finalment també s'intenta això, que les tècniques de construcció tradicionals es recordin d'alguna manera, no, per la societat, perquè molts cops també trobes que en aquests països, doncs, de cop és el naixement del formigó, tothom vol fer servir el formigó i tenen tècniques tradicionals molt valuoses que a vegades algú de fora ha d'anar allà per tornar-les a posar en valor. Els temes de gènere també s'intenta fer front, per exemple, doncs, potenciant més voluntaris. En general sempre hi ha més voluntaris que voluntaris, que s'apunten a temes de cooperació, però llavors el que s'intenta fer des de Base A és que des de fora es vegi que les dones tenen autoritat, perquè acostumem a anar en societats on encara els homes tenen tota l'autoritat i les dones no s'atreveixen ni a decidir. No? I llavors veient aquest model i també potenciant-les amb elles, mica en mica doncs, intentem canviar aquesta situació. Aquest és un dels exemples, una de les nostres voluntàries, la Vicky, ara coneix la Sara, que està pastant fang, bueno, per fer el morter de fang, amb el nostre enginyer local, no? Que el enginyer local també era un tio que venia cada dia
El tenia contractat a l'oficina durant un temps i venia sempre vestidet amb el seu traje. Nosaltres li dèiem, que t'has de posar les piles, que has d'anar més per l'obra. Ell només volia estar... L'havíem contractat per fer visita d'obra i només es quedava a l'oficina. I llavors aquí vam aconseguir finalment que es posés en l'oficina a prestar el guany. Després també la participació de tots els voluntaris, que evidentment també hi ha paletes professionals, però hi ha tota la gent de la comunitat que s'implica un temps determinat. Llavors, tot el tema de la cooperació local, bueno, de la cooperació en països en desenvolupament, comença a analitzar la problemàtica local. A través, sempre es fa a través d'una ONG que estigui allà al país i llavors es passen totes aquestes fases. Primer, la prèvia del projecte, on s'analitza, on es fa un viatge d'identificació, on s'analitza el problema. Després, durant el projecte, és quan s'està a terreny normalment i després del projecte es torna i es posa en comú i es comparteix aquestes ensenyances. Com us dic, bueno, aniré una mica ràpid perquè tenim poc temps. Això seria el viatge d'identificació, on evidentment tenim també el suport del CPD i on s'analitza tota la problemàtica i tot com s'ha de desenvolupar el projecte. Evidentment fent participar la comunitat. Aquests són uns voluntaris que van a Bolívia també per un tema d'un rec. Després també, un cop ja s'ha fet el viatge d'identificació, es forma l'equip de treball. I llavors bé, hi ha el tema de la coordinació local, com es gestiona, la coordinació al territori també i com participa la comunitat. Finalment ja s'arriba a la fase del disseny del projecte i el finançament. En alguns casos les pròpies ONGs ja tenen finançament, però en molts altres ens toca també a nosaltres buscar una mica de finançament. I la implicació de l'OPC és bàsicament l'assessorament tècnic, no?, de tots aquests projectes. Llavors, a vegades també hi ha, quan el projecte és suficientment llarg, perquè a vegades només fem projectes d'un sol edifici, però a vegades són programes més llargs en el temps. Llavors es genera una oficina local i es genera una oficina aquí a Barcelona. Una oficina, doncs, unes reunions setmanals i llavors es va coordinant els estudiants que estan a terreny, que en aquest cas, per exemple, que és el de Nepal, vam tenir estudiants a terreny durant 4 anys seguits, anaven fent torns i entre ells es solapaven. I aquí sempre teníem 2 dies de reunions setmanals per poder donar suport als estudiants que estaven allà. Llavors, com us dic, aquests projectes poden ser d'una sola fase o dues que s'acabin de seguida o poden ser projectes que s'extenen més en el temps i van tenir diferents fases. Bé, això és una mica un model del que s'intenta fer, no? No s'intenta fer un model iteratiu, sinó un model resilient que vagi millorant el producte que volem buscar. Aquest és un exemple de durant el projecte, el que teníem primer, els estudiants normalment passaven 4 mesos per l'oficina de Barcelona, fèiem unes 2 reunions setmanals, després estaven 4 mesos al Nepal i després 4 mesos més tornaven a l'oficina amb els voluntaris que encara no havien anat i els voluntaris que hi havien tornat i entre tots ells doncs, es passava la informació i el coneixement. Ara us passo unes fotografies d'alguns projectes realitzats. També la passarem ràpid perquè és que si no no donarà temps. Això és molt important, el rol en el que anem allà, perquè viatgem com a arquitectes, però som molt més que tot això, perquè t'acabes trobant que has de fer de formador, t'acabes trobant també que ets alumne d'unes altres tècniques, que també acabes sent veïn de tota aquesta gent quan estàs allà vivint un temps, ells també et llegeixen al final com a part de la comunitat, i tot això genera la transferència. També intentem ser respectuosos amb la cultura local quan viatgem al país, perquè no sempre hi ha els mateixos costums culturals aquí que allà, i llavors molts cops hem de formar els estudiants de dir-los que certes coses s'ha de ser respectuós, s'ha de ser prudent i no fer-les. Per exemple, a Nepal està molt mal vist en els pobles doncs, fumar a fora del carrer o beure una cervesa fora del carrer. Doncs has de fer-ho a dins sense que la gent vegi. Bueno, coses d'aquestes que a la país té la seva idiosincràsia i també intentem formar una mica perquè quan vagis allà a fer feina no siguis llegit d'una forma que no, irrespectuosa. I el que comentem, no? Bueno, que cadascú té la línia de sortida en un lloc diferent. Passarem ràpid tots aquests projectes que ja s'han fet a diferents països.
Cabrús, Auron, aquesta també és d'Auron, Tionquesil, també Senegal. Aquest no me'l feu pronunciar perquè no sé. A la biblioteca de Palmarín, aquesta era la de la Fundació del Lluís Llach. El de Moló. I aquest és el centre dental de Missirà, que encara està actiu. I aquest és el darrere que vam deixar abans de la pandèmia, que ara està aturat, però que sembla que es tornarà a iniciar, que és el dels recs de Capinota, de Bolívia. I ara, finalment, us explicaré també molt ràpid, us comentaré els projectes que estan actualment actius, que és el Liceu de Niaga. Avui no han pogut venir els representants de cada projecte, o sigui que jo els conec menys que ells, però bé, us passaré les imatges i us explicaré el poc que sé. Aquest és un projecte que es va iniciar perquè uns estudiants d'arquitectura coneixien a una noia que s'havia casat amb un senegalès i els va explicar la problemàtica de que feia falta un institut en aquest poble, no? Niaga. I d'ells, doncs, tot un grup d'amics i estudiants i gent d'allà es van posar d'acord i, bueno, continuen. I ara es va fer tot el projecte del LICE, de l'institut. Actualment s'ha fet tota l'aula de dalt, les primeres tres aules que tenim a l'esquerra. Teniu a la Sara, que està fent en el primer viatge d'identificació. Això és al mig del desert. I això és com es va començar l'any passat al Liceu, i ara hem arribat ja a la finalització de tot aquest edifici. I s'està buscant finançament, de fet ja es té una part de finançament per fer l'altre grup de tres aules. I aquest és el que us he comentat de Missirà, també del Senegal, que és una acadèmia dental que s'està fent amb una ONG que es diu Dentistes sense fronteres. Aquest el porta un noi que es diu Àngel, que és del Vallès. També es va fer tot un projecte i s'està fent, bueno, com sempre, anem començant per fases amb el que tenim diners suficients per fer. L'escola de Gagué, que ara l'està portant en Guillermo, que és d'Òscar, que ell no havia estudiat aquí a l'UPC, va estudiar només un màster i es va enterar de tot això del PCD, i bueno, està també enganxadíssim, està intentant que Òscar i altres llocs també es fan experiències de cooperació, perquè ella de resultes de conèixer entre nosaltres. Ell ha estat buscant al Col·legi d'Arquitectes Bosca, ha estat buscant a la seva universitat, no troba iniciatives d'aquest tipus, però esperem que, mica en mica, així també es va corrent la veu i es va generant cooperació en més universitats. I aquesta és l'escola primària de Gagué. Això és com estava l'aula quan vam arribar, i aquesta és l'aula que s'ha fet nova. I entremig tota la construcció. Ell, si estigués aquí, us explicaria més detalls. També el que us comentem, s'intenten fer servir materials locals per pal·liar problemes com això, la ventilació i l'entrada de sorra. Avui, justament aquesta setmana, ens ha explicat que ara que està acabada, que es va acabar aquest estiu, ara ja està fent-se servir. Ja tenim vídeos amb tots els nens petits allà a la guarderia. S'està fent servir de guarderia, de moment. I aquest és el projecte que porto jo, que es va iniciar, es diu Programa Wasuka, que vol dir millora de l'hàbitat, en nepalès, i es va iniciar l'any 2015 gràcies al suport del TCD i de l'assessorament del Pedro Lorenzo, i es va fer primer arquitectura antisísmica i després ara s'està evolucionant cap al patrimoni local i cap a cuines sense fum. Bueno, aquesta sóc jo, que és part d'una presentació que quan em presento sempre dic que sóc arquitecta i cantant, perquè el tema de la música és un tema molt important en la cooperació, perquè, bueno, són unes societats, bueno, més, no per dir-ho d'una forma, més primitives d'alguna manera, i llavors el tema de la música i dels ritmes i de comunicar fent activitats lúdiques funciona molt millor que no si ara em poso jo aquí fent la xerrada, doncs se'm quedarien avorrits, no? I llavors hem vist que el tema de la música va molt bé per comunicar.
Des del primer cop que vaig anar a l'IPERI, l'any 2011, i des de llavors hem anat fent tots aquests projectes. Vam començar amb un projecte d'aigua, tot i sent arquitecte, t'acabes trobant que abans hi ha una situació, una necessitat molt bàsica que també acabes gestionant. Vam restaurar un dipòsit d'aigua, vam també fer una funció com un musical, que tota la gent del poble no havia vist mai un musical, i va ser gràcies a això que van aprendre que s'havia de tractar l'aigua. Hi havia una cançó també que parlava d'això, que és aquesta, que la podeu veure a YouTube. Després també es van fer temes de briquetes de per fer carbó, per cuinar amb menys fum. I es van fer tots uns tallers per ensenyar a la gent com fer aquestes briquetes utilitzant restes vegetals. Després, el 2015, va arribar el terratrèmol, vam fer un programa que va durar 4 anys d'arquitectura antisísmica, vam estar fent diferents prototips amb diferents materials, també vam fer un prototip de reforç, que és el que teniu a dalt a la dreta, i també es va fer un vídeo de difusió per donar coneixements de totes aquestes tècniques antisísmiques, que moltes ja estaven en la societat nepalesa. Aquest és el vídeo que podeu veure també en YouTube, on primer es va fer en col·laboració amb uns artistes nepalesos, que eren ballarins i que també eren productors de vídeo, i en el principi hi ha un curt on una professora en nepalès explica als nens què han de fer per protegir-se dels terratrèmols, i en la segona part hi ha la cançó amb la resta de la història. I finalment, després del 2019, quan ja acabàvem amb l'arquitectura antisísmica, ens vam adonar que un problema molt més greu que l'arquitectura, que tenir cases resistents a terratrèmols, perquè al final els terratrèmols només ocorren cada 100 anys, bueno, 80 anys, ens vam adonar que les cuines sense fum, o sigui, estar cuinant en situacions amb gasos tòxics, generen molts més morts que no pas el terratrèmol. El terratrèmol, per exemple, l'any 2015 va matar 10.000 persones, i la falta de sistemes d'evacuació a les cases mata prematurament 24.000 persones a l'any, cada any, al Nepal. I és un problema que no és tan visible, que no és tant de fer una fotografia i dir quin edifici més maco que hem trobat, però en canvi se salven moltes més vides i s'impacta moltes més persones. A molts llocs ja aquest problema està conegut com l'assassí silenciós. Ara, de fet, tenim una exposició a Sant Quirze del Vallès, a la biblioteca, sobre aquest tema. Es van fer també, vam aprofitar tots uns anàlisis que teníem fet ja del programa d'arquitectura antisísmica per averiguar on estaven les cuines en cada tipus d'arquitectura local, però ens trobàvem que, independentment de que un tipus de cases les tenien a dalt i les altres a baix, però totes eren sempre sense cap tipus de ventilació. I aquesta és la cuina que s'instal·la, que té molts beneficis associats dels objectius de desenvolupament sostenible. I aquestes són les beneficiàries, un cop ja s'ha instal·lat la cuina. Els hi fem una enquesta de satisfacció i el 80-90% diuen que estan contentíssims amb la desaparició del fum, i el 10% restant diuen que estan contents amb la rapidesa, o sigui que poden cuinar més ràpid gràcies a les cuines eficients, i en què gasten menys temps per anar a buscar llenya i poden utilitzar aquest temps per estar amb la seva família. En la web tenim, la web es diu Awasuka.org, tenim un mapa amb totes les cuines sense fum que ja hem instal·lat, i ara estem en vies d'instal·lar-ne encara més. En portem ja unes 500, acabarem aquesta etapa, que l'acabarem a principis de l'any, acabem unes 700, i seguirem buscant finançament per fer-ne 300 més, que ja les tenim en llista d'espera, perquè una de les coses que ens costa més és tenir una llista d'espera, perquè els beneficiaris s'ha d'anar a fer sessions de conscienciació, se'ls han d'explicar moltes coses, se'ls han de resoldre molts dubtes, perquè tot i que sembli molt evident tenir una cuina sense fum, tenir la campana extractora, allà no ho han vist mai i els sembla una cosa estranya, i primer d'entrada no s'atreveixen, diuen, esperaré a veure el meu veí com li va i després ja m'animaré. I bé, això, estem amb els socis locals, que allà també tenim molta gent implicada, molta gent de Rotary, tant els sèniors com els juniors, que es dediquen a fer les verificacions i anar pel terreny. Això està molt bé també perquè la gent jove, el que us deia abans de la diferència entre la societat i el camp, la gent jove de la ciutat no coneixen el seu propi entorn rural. I acabo. I aquesta gent d'aquesta manera viatgen al seu propi territori local i ens donen les gràcies per ensenyar-los al seu propi país.
I l'altre tema és el de patrimoni, que ja passo molt ràpid. S'està posant en valor el patrimoni d'aquest poble, que s'està per part de les autoritats locals, que estava enderrocant tot, i es va fer un dossier, això va ser com un projecte paral·lel que va néixer allà, per fer-los reconèixer el que tenien. Només veure-ho en un dossier editat ja van reconèixer que era molt més important del que ells pensaven. Ja està, moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies primer que res per haver-nos convidat a aquesta sessió. El meu nom és Martí, vinc en representació d'ESPA. Per qui no ens coneixi, ESPA som l'Espai Social de Formació d'Arquitectura, que som un col·lectiu d'estudiants de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. I bueno, duem des de l'any 1997 i ens dediquem sobretot a temes de bioconstrucció, sobirania alimentària, i també temes de feminisme, dret a la ciutat, responsabilitat social i també d'alguns temes d'arquitectura crítica. I bueno, també treballem de forma horitzontal i assembleària. I bueno, en quant a la cooperació, sí que és de veres que antigament es feia cooperació internacional a ESPA, però actualment ens dediquem a fer alguns projectes més petits de cooperació local, i bueno, amb l'objectiu sobretot de formar-nos internament per després poder fer un traspàs en tallers de cooperació amb els estudiants de l'ATSAP. I bueno, començaré explicant alguns d'aquests projectes de cooperació que hem fet en els darrers anys. Aquest és un projecte que vam fer amb La Llavor, que és un casal sobre autogestionat, amb el que vam fer una assemblea, ens vam cedir l'espai i nosaltres ens vam preguntar si necessitaven alguna cosa, no? I bueno, el que ens van dir és que passaven fred a aquesta sala perquè era una sala que no tenia finestres. Aleshores nosaltres vam pensar en com podríem ajudar amb una construcció i diguéssim, sobretot amb materials que tinguérem al lloc. Aleshores vam crear aquest projecte per fer la finestra amb ampolles de vidre, amb una estructura d'armadura amb canya i recobrint amb terra. I bueno, diguéssim, aquí és com al mateix lloc com vam fer aquest procés d'agafar la terra i de preparar-la i bueno, aquest seria el resultat. Un altre projecte de cooperació que vam fer va ser a Navarra i van anar dos membres actives d'ESPA. Van trobar aquest projecte perquè una de les membres d'ESPA coneixia qui feia el taller, que era un teixidor de mimbre. I bueno, el que volien en aquest poble era com recuperar aquest paratge natural que tenia en aquest lloc per una intervenció que es va fer amb formigó i que s'havia perdut. I diguéssim que el que volien era com dotar aquest espai de mirador pues, d'una tanca que envoltessi l'espai i també d'alguna forma es protegira dels animals salvatges que diguéssim que s'acostaven a aquest mirador en busca de menjar i d'aliment. I bueno, aquesta va ser la tanca que la vam fer amb mimbre trençat. I bueno, tant aquests projectes el que va servir són per aprendre a pensar i també aprendre com tecnologies de baix cost, amb materials de baix cost també, sobretot per formar-nos internament. Aquests dos membres d'actius d'ESPA, després el que vam fer és tindre com la responsabilitat de tindre que fer-nos un traspàs a nosaltres com a ESPA, i amb la intenció també de després fer tallers a la universitat per fer un traspàs també a totes les estudiants de la xarxa. I bueno, ara explicaré alguns tallers de cooperació que vam fer amb els estudiants de la universitat. Aquesta estructura és una estructura que cada setmana de dia anàvem coampliant i anàvem construint com un nou element d'aquesta estructura i per tant era com una mena de prototip en el que assajàvem una mica temes de cooperació. I bueno, aquí estàvem fent com la coberta amb fusta cremada per assegurar
la hipermeabilització. I bueno, aquest taller el vam fer uns seients amb terra comprimida. És un taller que vam fer amb la col·laboració de Sandra. I bueno, sobretot ens permetia com, pues, introduir a totes les estudiants en el tema de la cooperació, a nosaltres també, i ficar en, bueno, fer una mica també de traspàs de tot el que havíem après abans en ESPA com a associació. I bueno, va tindre com bastanta rebuda, els estudiants es van implicar bastant. I bueno, també és una mica com aquesta és la intenció, no?, de que al final els estudiants pues, que ens emprotem les mans, no?, i participem en un projecte entre totes. I bueno, també aquests projectes ens permetien també col·laborar amb associacions de fora de la universitat, com en Acció Canyera, amb aquests paraments que van fer, bueno, el tancament que van fer de la estructura amb canya i terra. I bueno, acabaré explicant també un últim projecte de cooperació que vam fer de la setmana de dia, ja que l'estructura ja no hi és, per desgràcia. I bueno, una mica també en aquest projecte també vam col·laborar amb l'Associació d'Ecologistes d'Arbrera, que bueno, es va explicar una mica com tota la problemàtica de la canya com a espècie invasora i que realment és un perill pel pas fluvial del Llobregat. I bueno, també aquesta associació es va ajudar en la recol·lecció de les canyes. I bueno, es van juntar amb diversos estudiants de l'universitat i vam pensar en com fem aquestes articulacions. El que vam fer és una copulació geodèsica amb aquestes canyes, llavors vam haver de pensar els usos amb aquests tubs, tots amb materials de baix cost o reciclats. I bueno, una mica d'aquí es veu com el procés. Lo bonic també és que ens vam enfrontar a certes problemàtiques que un quan està pensant en un projecte igual no les contempla, i quan te poses a fer doncs, hi ha com aquestes coses que hi ha que traure, hi ha que salvar, també el temps a vegades és limitat. I bueno, acabarà amb aquesta foto que expressa molt bé que per nosaltres és la cooperació, que és pues, al final aquesta satisfacció, no?, d'haver-se juntat i ja he pensat un projecte des de zero i tindre un resultat i haver-se afrontat a totes aquestes dificultats i doncs una mica com aquesta alegria entre totes i bueno, tot per el que dia, no?, que al final són com prototips per iniciar-se la cooperació amb la intenció clarament de en un futur si podem retomar el que feien antigament i fer projectes de cooperació internacional o projectes de cooperació local més grans. I bueno, ja està. Fa molta il·lusió també un altre cop tenir l'ocasió de compartir aquest espai i d'explicar doncs, en aquesta ocasió, no?, dels 30 anys del CCD diverses iniciatives, no tan llargues i no es tracta d'una experiència tan extensa com les que hem vist abans, però que també ja té un cert recorregut i hi ha diferents iniciatives i per tant doncs, també fa il·lusió. La primera que expliquem és un projecte que, bueno, explico una mica primer com els punts de partida i tornaré després cap a l'equip. Va sorgir, bueno, primer dic que es tracta d'un projecte, bueno, tots els que ensenyarem, de recerca, en aquest cas no tant d'iniciatives de cooperació, sinó de recerca per a la cooperació local i amb algunes d'elles que sí que acaben doncs, amb aquesta aplicació. El primer projecte és més de recerca entesa, no?, com la generació de coneixement i no tant amb una aplicació immediata, però sempre també dirigida com a la cooperació local. I una mica doncs, els punts de partida van ser la meva tesi doctoral, que prenia, no?, bueno, tracta sobre la rehabilitació d'àmbits vulnerables a la ciutat de Barcelona i prenia un d'aquests àmbits, era el barri del Raval, i arran d'això i de posar-me en contacte amb associacions locals i de buscar una mica doncs, que hi hagués que tingués un sentit també pràctic, no?, i una implicació amb les entitats que hi treballaven,
vam començar a treballar amb l'associació Oasi Urbà, que ha sortit a la nostra nova vida i també en la fotografia en les seves experiències de cooperació amb ASEA. Doncs vam començar a treballar molt amb ells i teníem com aquesta dificultat de posar-li nom a quina era aquesta relació. No? Jo formava part de l'entitat com a voluntària, però vèiem que el treball que estava fent no era exactament un treball de voluntariat comú, diguem, i que també ells m'estaven aportant a mi, com deies abans, Mònica, no? Que no era tan... Bueno, era una experiència que comunament es coneix com a transferència de tecnologia, no? Però també jo estava rebent per part seva i volíem com donar-li nom a això, no trobàvem gaire quin podia ser aquest encaix. Llavors va sortir aquesta convocatòria del CCD, que ens va arribar pues, segurament amb algun d'aquests actes de difusió, i ens en vam assabentar que hi havia com una nova convocatòria que era per recerca i per cooperació local, no? que jo crec que, bueno, segurament heredat de les convocatòries de cooperació internacional hi havia com aquest concepte de la contrapart, que també bueno, ens hem adonat que la recerca i la cooperació local també té molt de sentit, no? De treballar des de l'acadèmia, però amb una contrapart, amb una ONG o una associació, que no té per què ser tècnica, en aquest cas sí que ho era, a Oasi Urbà participen moltes arquitectes, però no tindria per què ser tècnica, podria ser una associació veïnal, i de fet en aquest projecte després també vam treballar amb diverses associacions que no eren tècniques. No? Però bueno, aquesta idea de la contrapart en la recerca, encara que sigui a nivell local, és una fórmula que va sorgir, no? de les convocatòries del CCD que ens ha anat acompanyant. Aleshores, bueno, arran d'aquesta primera convocatòria que va ser el 2019, doncs ara ja fa 4 anys que hem anat treballant, acompanyant també doncs, el desenvolupament de la meva tesi doctoral en aquest projecte, i que gràcies a aquestes ajudes doncs, es va poder fer molt més gran, comptar amb un equip de diversos professors, els dos directors de tesi, el Joan Rebellat i la Pilar García Almirall, i també la Cosima Cornadó, investigadora del grup REARC, i implicar-hi també doncs, una sèrie d'estudiants que en aquest cas doncs, també dèiem experiències d'aprenentatge i servei que anaven vinculades doncs, també a la recerca, no? No eren tant experiències de formació habitual, sinó que eren més complementàries en forma de beques d'aprenentatge, però vinculades això, a un projecte de recerca. I com a contrapart, com dèiem, és l'associació Oasi Urbà i també amb el suport del districte de Ciutat Vella. Aleshores, una mica l'objectiu d'aquest projecte i dels altres, no? És contribuir des d'aquest àmbit científico-tècnic i des de la recerca, en aquest cas específic, en dotar els moviments i la lluita pel dret a un habitatge digne de bases de dades, de bases d'informació, d'un rigor científic a l'hora de, bueno, de també doncs, contribuir a les seves reivindicacions. I amb això doncs, també teixir una xarxa de col·laboració i participació i transparència mútua de coneixements a nivell local. Llavors vam començar doncs, fent tot un treball de camp molt extens i tota una recerca d'arxiu també extensa al barri del Raval i a configurar com tota aquesta base de dades que després ens han permetent elaborar diferents anàlisis. No? Primer, doncs, recerca d'arxiu al districte de Ciutat Vella, entenent com eren aquestes tipologies, els tipus d'habitatges i d'edificis i d'espais comuns. També recerca el registre de la propietat, que és un tipus d'informació que és el pagament. Per tant, aquí va ser molt útil doncs, tenir una ajuda al CCD, perquè tot i ser una informació que és pública, s'ha de pagar, fins i tot des de l'administració pública han de pagar per aquesta informació. I després fer treball de camp, i ja d'obtenció de dades més directes, no? Primer el vam començar des de l'exterior, fixant-nos doncs, en tot allò que podíem veure. Tota aquesta base de dades la muntàvem a nivell d'habitatge, o sigui que entràvem en un nivell de detall que no és disponible amb cap de les dades estadístiques que com es pugui descarregar, que siguin disponibles diguem, de les administracions públiques, perquè aquí miràvem habitatge per habitatge una mica doncs, què podíem observar. Primer des de l'exterior, que ja dona bastanta informació si t'hi fixes, no? amb el que pots trobar. Per exemple, informació d'ús, que és una cosa més bàsica, no? Però el cos absolutament deshabitat, aquesta senyal d'alarma, que ja et dona com una mica un criteri de què està passant, i balcons doncs, amb uns usos molt més intensos. I després dins dels espais comuns, que això també, gràcies a aquest acompanyament també d'entitats locals i de teixint xarxa amb persones residents allà, doncs és més fàcil també accedir a l'interior dels espais comuns, que ja és un altre nivell d'informació. Aquí amb el Manel i l'Olga, bueno, amb els diferents estudiants l'Anna també, que ens han anat acompanyant al llarg d'aquests diferents anys, doncs el que et fa és entrar en comunitats i accedir doncs, a les escales, als terrats, i així doncs, anar configurant aquesta base de dades i aquesta caracterització i tipificació dels diferents espais i dels diferents problemes també residencials que s'hi donen. Tot això per aportar eines doncs, per informar, per quantificar, contextualitzar
i ajudar a diagnosticar quins són, bueno, quines són les múltiples problemàtiques entorn a l'accés a l'habitatge i a l'habitatge digne, sobretot. Aquí també doncs, la implicació d'estudiants de TPG com l'Isaac, o en el meu cas doncs, l'elaboració de material i anàlisi en el marc de la tesi doctoral doncs, han permès anar alimentant tot aquest projecte. I, per exemple, alguns dels anàlisis que hem portat a terme ens ha permès veure doncs, que en el cas dels espais comuns, alguns dels problemes majoritaris en els contextos que hem estudiat, que no ho he ensenyat, però són dues illes, que són al voltant d'unes 70 comunitats, i uns, em sembla que en total eren més de 300 habitatges. Doncs, en aquesta mostra d'estudi hem pogut veure que un dels problemes principals són doncs, edificis que gairebé cap no té ascensor, que hi ha molts problemes d'accessibilitat en els espais comuns, i també en aquests espais comuns, a banda de qüestions més de l'habitatge que ara veurem, doncs també hi ha una falta de ventilació i de il·luminació natural important i falta de manteniment. No? I en el cas dels habitatges, doncs, al fer aquesta anàlisi distingim doncs, cada un dels habitatges per tipus, ja no fixant-nos en els estudis anteriors, doncs, fixant-nos en els habitatges tipus que surten en els plànols de diferents llibres i de més per aquí, ens fixàvem doncs, en habitatges en planta baixa, en habitatges amb entresol interior que no es poden veure des del carrer, en habitatges amb sobreàtic autoconstruït, amb diferents tipus que no són estàndard, diguem, i vam poder veure doncs, que alguns dels que tenen unes condicions d'habitabilitat pitjors són els de les plantes baixes i molts d'ells també són els que es troben a l'interior d'illa i que per tant des del carrer no són observables i passen més desapercebuts. Sobretot, a mesura que vas pujant d'alçades, doncs els de l'interior d'illa, de gairebé sota coberta, o els sobreàtics, els que es troben en pitjors condicions. I a partir d'aquí també vam començar a fer una anàlisi d'estudis de cas, dibuixant ja no aquelles informacions que havien des de l'exterior, sinó entrant en els habitatges i parlant finalment també amb les persones que hi viuen, veient com utilitzen aquest espai i veient també com el perceben. No? Aquí un cas d'un habitatge sobreocupat, que hi havia molts llits i que hi havia molta necessitat d'espai, però que en canvi doncs, a l'hora de fer les entrevistes sortien temes que, doncs, per exemple, la falta d'espai no era la qüestió més greu, sinó que hi havia altres temes com bueno, les condicions de ventilació o el fred, que sí que comportaven problemes de salut, i en canvi doncs, no agradava molt el fet de poder estar en una planta baixa perquè tenia problemes de mobilitat, de manera que era molt més, bueno, molt més completa l'anàlisi que es podia treure fent aquest estudi com cas per cas, que això evidentment no seria possible fer-ho per tant de mostra de casos, però sí que els estudis de cas contextualitzats en aquesta valoració més gran dels 300 casos doncs, bueno, donaven llum a molts aspectes. I una mica part d'això doncs, la idea era ha estat a través del Consell Sectorial d'Habitatge de Ciutat Vella, també de l'Ajuntament de Barcelona i de l'entitat Toga Zerbai, que ens ha posat en contacte també amb moltes altres associacions com la xarxa veïnal, doncs anar teixint xarxa i d'alguna manera donar dades o ajudar a argumentar algunes de les reivindicacions que ja estava havent en aquell moment i que esperem doncs, també perquè una de les coses que hem après en aquest projecte és que en un any o en un semestre, que a vegades la participació que pot tenir un estudiant en una assignatura, no n'hi ha prou per arrelar una mica i per fer aquesta transferència. Ara que portem 4 anys doncs, s'han obert moltíssimes portes, hem pogut arribar com a moltes més entitats. Jo crec que ara potser també serà el moment de fer un retorn que sigui més sòlid. I crec que també és una oportunitat d'aquests projectes del CPR que permeten que hi hagi voluntaris anuals, doncs permeten donar-hi una certa continuïtat. Bueno, és una oportunitat perquè hi hagi un reglament i no sigui com una ocasió que s'acaba ràpid. No? I aquest altre projecte, que sí que d'alguna manera relaciona amb l'anterior, perquè també és el Raval, sorgeix en part gràcies a aquesta xarxa de participació establerta, el líder del Premi Joan Raballat, amb un equip de professors i també estudiants del grup de recerca real, també participa el grup de recerca GCCAT de l'Escola d'Aparelladors i l'Associació Oasi Urbà, novament, i és un projecte en aquest cas molt més breu, dura 12 mesos, i aquí sí que és de recerca aplicada, perquè ja acaba amb la construcció d'una sèrie de prototips, que el que busquen és precisament amb aquests espais comuns, on ens havíem adonat en el projecte anterior que hi havia una falta molt gran de condicions d'habitabilitat en general, i que eren espais molt abandonats, també hi ha molts problemes a nivell d'habitatge, no? Però creiem que els espais comuns d'aquests edificis plurifamiliars eren un element molt important i que havia estat molt deixat de banda,
Doncs, amb aquestes intervencions de baix cost prototípiques i que poguessin ser desmuntables, perquè si hi havia problemes, si no funcionaven, no eren ben rebudes, doncs que no suposessin tampoc, i també una mica per adequar-nos en el context aquest d'un centre històric que és patrimoni, que per tant certes intervencions és gairebé obligatori que puguin ser desmuntables i que no suposin una afectació com en l'edifici existent a llarg termini. Doncs, bueno, aquest era una mica l'objectiu del projecte, amb els eixos aquests de millora de l'habitabilitat i la salubritat, la seguretat, la resiliència, la inclusió, la sostenibilitat i també les cures i la salut, i per això també ens fixàvem en els espais comunitaris. Vam començar amb una fase d'acompanyament, doncs reunint-nos amb diferents altres grups de recerca, professors, en l'àmbit acadèmic i després també en l'àmbit local, a les associacions de veïns i una mica com amb el teixit de bosc urbà, per parlar quines eren les necessitats, ens van ajudar també a centrar-nos en el tema dels espais comuns, per exemple. Vam fer visites en diferents edificis i comunitats, i aleshores una vegada vam tenir seleccionades una sèrie de comunitats, perquè tot i que el pressupost era força més gran que el projecte anterior, que van sent fases, al final, quan es tracta de fer una intervenció, doncs el pressupost s'acaba molt de pressa, no? I més una intervenció en edificis plurifamiliars que tenen molts problemes. Doncs vam haver de seleccionar 5 comunitats i ens pensàvem que sí, déu-n'hi-do on havíem arribat. I amb aquestes 5 comunitats, que tenien una complexitat que ja us la podeu imaginar, amb moltíssimes persones, amb opinions molt diferents, doncs vam començar la fase que va agafar gairebé tots els mesos del projecte, que va ser d'anar i tornar, d'ensenyar, bueno, primer d'escoltar quins eren els problemes, fer alguna proposta, veure com eren rebudes les propostes. Aquí vam fer molts processos participatius, doncs això, amb post-its, i vam anar avaluant com es veien les propostes i quines exigències i quines necessitats hi havia. Després va començar la fase de cofabricació, que aquí ens hauria agradat encara poder-ho fer molt més, però com que era un projecte de 12 mesos, és això que deia, no? que la possibilitat d'arrelar i d'organitzar també jornades era molt, molt limitada, i vam posar el focus en que sí que realment hi hagués aquest procés de participació molt extens que permetés que el que acabéssim fent fos útil i fos el que la gent volia. Però llavors això ens va minar una mica més el procés de fabricació. Tot i així, sí que vam tenir participació d'algunes persones i vam poder, i sobretot també en el que ens vam centrar molt, que ara no, aquí està, en fer-ho tot amb empreses relativament locals. Moltes, la majoria de les empreses eren també del barri del Raval, i vam aconseguir fer-ho doncs, amb petits industrials, amb empreses petites, que també era un repte també a nivell de gestió de tota la contractació. I això sí que ho vam aconseguir fer, i en relativament molt poc temps, em sembla que 2 mesos, vam fer la construcció d'aquests diferents prototips, que ara n'ensenyaré algun exemple. Per exemple, aquest primer són 5, però només n'ensenyo 2 perquè veieu una mica el tipus d'intervencions. En aquest primer, una finca del carrer Sant Ramon, també al Raval, bueno, hi havia molts problemes a la finca, però un dels temes que ens va semblar principals i que van sortir moltes vegades, doncs que hi havia caigudes de persones a les escales. Les escales al final són un element que s'utilitza diari moltíssim perquè no hi ha ascensor i perquè no hi ha una altra manera de sortir de casa, no? I ens va semblar com que resoldre o intentar millorar el tema del graonat i de les deformacions del graonat i de dificultats de seguretat a l'ús de les escales, doncs era prioritari. També hi havia elements de la barana que s'havien després, faltaven passa baix, hi havia molt poca llum, poca ventilació, una mica com el que ens trobàvem habitualment a les diferents finques. Però aquí una mica l'objectiu va ser aquest, no? Millorar el graonat, i la proposta va ser un element de fusta que és desmuntable, que al final se superposa com en el graonat existent, pot venir prefabricat de taller, però al final s'ha d'acabar d'encaixar en el lloc. En aquelles imatges que veieu abans que participaven els veïns, doncs venia l'element de fusta prefabricat, però ajudaven doncs, a fer el pintat, a posar-hi una pintura també de protecció antilliscant, triaven també el color i una mica com sobretot el color i l'acabat que encaixava més en la seva escala. I a més d'aquest element, que era com el prioritari, que és aquesta peça d'aquí, que es col·loca com damunt de cada graó, també un dels temes, clar, és difícil de pal·liar el problema de la falta d'ascensor quan hi ha 5 plantes, però com a mínim vam veure en algunes escales del Raval que històricament hi havia hagut com aquest element de banc que ha de ser desplegable, perquè si no pot impedir com el pas en cas d'emergència. Llavors el disseny d'aquest petit banquet que és desplegable, que és una cosa com, bueno, simpàtica, que no sembla que arregli moltes coses, doncs hem vist que ha sigut una de les coses que més s'està utilitzant
perquè tenim lloc on seure, una merda de seure a terra, quan estàs pujant, doncs per persones grans és una cosa que, bueno, que ajuda, no, al final. I també la col·locació d'un punt de llum en uns replans intermitjos que no, bueno, que perquè hi havia també hi havia diverses llums espatllades i falta de llum natural, doncs ens va semblar que era important. I la reparació del passamà, que també al final és un element que s'acaba fent servir moltíssim i que estava trencat en alguns punts. Clar, l'objectiu una mica era generar sistemes que poguessin ser una mica industrialitzables, però que fossin molt aplicats, com en els edificis i en les comunitats i en les necessitats de cada lloc. Aquí una mica es veu, doncs, això que dèiem, no? L'aspecte d'aquesta escala amb els diferents graons, que ens els podríem imaginar aplicats en una altra comunitat amb un sistema, amb un problema molt similar, però al final han acabat que podria ser molt diferent segons els gustos de les persones que participen en el procés. I aquí un altre exemple molt diferent. En aquest cas la comunitat estava molt cohesionada, tenien ja com en marxa un projecte de rehabilitació de les caves, tenien més eines, diguem, sobretot eines a nivell d'associació, perquè estaven molt articulats, i ja tenien clar que volien fer alguna cosa en els terrats. Això ens va portar també més endavant a fer el projecte que estem fent ara sobre terrats també a Ciutat Vella, perquè vam detectar que els terrats eren un espai com els altres espais comunitaris, però en aquest cas amb moltes oportunitats, en un barri, en un punt a més del barri que és superdens, que no té molts espais exteriors, doncs, i ho hem vist durant la pandèmia també, que els espais eren un lloc fantàstic, que la gent podia trobar-s'hi, que hi havia una dimensió i unes condicions de sol i de vistes doncs, excel·lents, i que no hi estaven anant gairebé mai perquè no hi havia un espai d'ombra, perquè no hi havia un punt de llum, perquè tenien molta por de... havien rehabilitat el paviment i tenien molta por que es fes malbé, que se'n fes un mal ús. Llavors, també tot aquest procés de participació va servir molt per fer pedagogia de que sí que es podia fer un bon ús del terrat, que al marge de tots els problemes que havien tingut històricament, doncs, bueno, havien arribat com a assolir una comunitat molt cohesionada, tenien processos ja de trobada i, per tant, tot apuntava que sí que se'n podia fer un bon ús i que hi havia com esperança, no?, per aquest terrat. I aleshores aquí la proposta va acabar sent un element de pèrgola que també era important que pogués ser totalment desmuntable, que no es clavés en aquesta superfície de paviment de la coberta de la catalana, que no interferís en la cambra de la coberta de la catalana, que no els hi pogués suposar, per tant, tampoc problemes de llarg termini ni requerís molt manteniment, i que els hi permetés doncs, tenir aquest espai de trobada i element d'ombra, i també col·locar algun element de vegetació, bueno, i una mica doncs, contribuir a alegrar-s'hi l'estada i animar aquesta servir aquest espai del terrat. També amb elements d'emmagatzematge, això d'emmagatzematge era una cosa que també sortia tant al vestíbul com a l'escala, com a falta d'emmagatzematge i falta de disponibilitat d'espai, per tant, vam intentar que gairebé totes les propostes aquest fos un plus que hi fos. I bueno, aquestes són imatges una mica... Vam fer dues de pèrgoles, dues comunitats diferents, totes dues volien fer servir el terrat, a més ens van veure com el disseny que fèiem a l'altre i volien exactament el mateix, però llavors, evidentment, a cada lloc hi ha diferències i orientacions també diferents, però al final són dos prototips lleugerament diferents, però que també ens van permetre veure això, no? Que la idea aquesta que fos un sistema que pogués aplicar-se en diferents llocs on hi ha realment necessitats molt similars, doncs també era possible. I ara, finalment, una mica, després d'haver fet aquesta lectura del tema dels terrats i de l'oportunitat que suposava, doncs estem en un altre projecte que es diu Reviure els terrats i que va més dirigit al col·lectiu de gent gran de Ciutat Vella, tot i que al final doncs, tot el tema de les cures i de fomentar espais de trobada tant és per la gent gran com per tota la resta de persones que formen part de la comunitat i de les escales de veïns. I una mica amb això acabo. Tenim un vídeo petit que és públic, que és molt curt, que potser el puc posar.
i per tant també va permetre com això, no, de veure les dues realitats d'un projecte de més llarga durada i potser amb un finançament més petit, però que permet implicar doncs, estudiants i que permet fer aquest tipus de recerca de fons que és molt necessària per poder arribar al final també a fer resultats que sí que siguin una aplicació que potser són més puntuals o projectes més breus que en aquell moment hi ha un pic de finançament i es poden materialitzar, però si no tens al darrere, no?, tot aquest treball de fons de fer recerca que potser no és tan visible, doncs, també són molt difícils, no? I per tant és important la doble versió. Doncs moltes gràcies. Bé, doncs moltíssimes gràcies, sobretot pel vostre temps per venir avui a explicar-nos els treballs, que el temps que dediqueu a tots aquests projectes, que la veritat són, bueno, encara que els sentis una i una altra vegada, són, omplen, no? Són com la motivació de poder estar en aquesta universitat i la veritat que, bueno, encoratjar-vos a que continueu, que ens continueu fent servir, entre cometes, per tot el que vulgueu. I sobretot una cosa molt important que abans no he dit, és que ara passarem per tots els centres a fer celebrar el 30è aniversari a cada centre, però us esperem a la festa final de Cloenda, que hi haurà el 18 de maig, en el que intentarem bueno, que sigui una festa, bàsicament, que puguem allà gaudir una estona doncs, totes i totes junts i poder passar una, bueno, intercanviar experiències i sobretot compartir aquest aniversari. Doncs moltíssimes gràcies. Vinga, merci.